proposta de sistema social alternatiu, i això, parlem una mica del context, neix arran d'una beca concedida de fa un any per Nova i per altres entitats per estudiar models socials alternatius. Llavors això està a punt de publicar-se en un llibre per Icària. Ara només puc fer 4 pinzellades. Dissabte passat em vaig referir a la proposta política i avui em referiré a la proposta econòmica. Aquí davant la imatge teniu les premisses d'aquesta proposta, no hi podem entrar en 6 minuts. Jo diria que la premissa bàsica és dir, no es tracta ara d'avançar un esbós, perquè només podem fer un esbós d'una societat ideal perfecta, evidentment no capitalista, això deixem per descomptat, sinó d'aquella societat possible a 20 o 30 anys vista, perquè la proposta parteix de la premissa que se'ns acaba el temps, ecològicament i socialment, per poder redreçar la catàstrofe climàtica i social que ens ve al damunt. Per tant, quina proposta podem fer per aconseguir lluitar a 20 o 30 anys vista, no per obtenir una societat ideal, suposant que existeixi, sinó una societat postcapitalista a partir de la qual seguir evolucionant. Amb el nom potser estaria bé d'explicar per què. Ecodemocràcia cooperativa, bé, ecos és perquè hem de viure dins qualsevol proposta de sistema social futur, ara viure dins els límits de la biosfera, és clar. Democràcia perquè, tot i que sigui una paraula pervertidíssima, jo crec que no hi hem de renunciar en el sentit originari i propi del terme, governs del poble, i per tant la setmana passada parlàvem d'una proposta de democràcia que jo anomeno participativa i inclusiva. I cooperativa perquè, i això té bastant a veure amb la part econòmica que avui explicarem, un dels nuclis importants d'aquesta proposta econòmica és concebre l'esperit i formes cooperatives com a eix vertebrador d'aquesta proposta econòmica. Té 2 potes, la part política, que en vam parlar l'altra vegada, i aquesta part econòmica que anomeno economia democràtica, social i solidària. Llavors, això porta a plantejar-nos quin ha de ser l'objectiu de l'economia. L'economia no és enriquir-se, l'economia no és crematística, sinó que l'economia és simplement garantir la producció i reproducció de les condicions materials de vida que fan possible la vida entesa com a bona vida, com a bon viure, entès això com la satisfacció de les necessitats bàsiques i la riquesa en temps i en vincles. Democràtica perquè les principals decisions econòmiques en aquest hipotètic sistema es prenen per les persones afectades, siguin treballadores, consumidores, estalviadores, comunitats, entre totes elles. Social perquè estem parlant d'empreses ciutadanes, perquè estem parlant que la productivitat ja és social, perquè estem parlant que els recursos bàsics pertanyen a tota la societat, no són privats. I solidària perquè la solidaritat és un factor de producció i de distribució important en l'esquema. Redistribució de la riquesa. Hi ha una proposta, proposo de fer un referèndum on la societat decidim quin nivell de desigualtat de riquesa volem, és a dir, de renda més patrimoni admetem, de 1 a quant. Segon, redistribució dels treballs en plural, perquè hem d'incorporar el treball reproductiu, evidentment, en aquest nou sistema econòmic, i reducció de la jornada laboral a 32 hores inicialment. Democratització de les grans decisions econòmiques, perquè les grans decisions econòmiques hem de tornar a parlar de combinar mercat amb pla i per tant fer plans i pressupostos, igual que estem parlant de pressupostos participatius a Porto Alegre, que els plans estratègics econòmics dels municipis, de les comunitats, etc., siguin participats per tota la ciutadania. Utilitat social i sostenibilitat ecològica, cal una reconversió ecològica de l'economia i per tant un consum col·laboratiu responsable i una reducció del consum, un treball, una producció que sigui neta, etc. Necessitem nous indicadors de riquesa global. És clar que el PIB no ens serveix, per tant aquí hi ha moltes propostes, no hi entraré. Admetre el mercat per certs productes o per productes ordinaris, de béns i serveis, però un mercat regulat, no un mercat com el que tenim ara. Un mercat regulat vol dir que bonifica allò que la societat vol promoure i que penalitza allò que no prohibeix però que no li acaba de fer el pes. Uns serveis públics que ens estan retallant, que siguin realment universals, de qualitat i participatius, en què els consumidors participin a la definició i la millora d'aquests mateixos serveis. Una extensió d'aquells béns públics globals i dels béns comuns, és a dir, béns comuns entesos com a béns públics globals gestionats per les pròpies comunitats. Aquí estem parlant des de l'aigua a la cultura i al coneixement. Una fiscalitat que no es basi, per exemple, a fer tipus impositius al treball, sinó que sigui una fiscalitat ecològica que vagi cap a la reconversió ecològica de l'economia, les ecotaxes, i alhora redistributiva de la riquesa. Una sobirania financera, en el sentit que el poder financer els bancs i caixes, per dir-ho ràpid així, han de ser de propietat pública.
un sistema monetari diferent, doncs, democratitzat, o sigui, un sistema complementari de monedes digitals, evidentment, per evitar això que ens explicava el Martí, doncs, de la corrupció, i on es combini una moneda nacional amb monedes complementàries, socials i locals, i una moneda internacional que no, evidentment, no pot ser cap patró monetari dels que tenim fins ara. Una relocalització de l'economia, claríssim, economies bàsicament autosuficients, no del tot, i per tant l'últim punt també, doncs un paper del comerç internacional, però evidentment secundari i també regulat en funció d'allò que promovem, el comerç just, i allò que volem evitar. Seria un tipus d'economia mixta sota hegemonia cooperativa. Aquí doncs, hi hauria 4 sectors: sector públic, sector privat, sector lucratiu, sector no lucratiu, però bàsicament la majoria d'empreses en aquesta societat, i acabo aquí perquè no tinc més temps, doncs serien empreses que ens pertanyen col·lectivament a la societat, és a dir, als municipis, a les comunitats, als estats, que es pertanyen col·lectivament a les comunitats, però que són gestionades no per burocràcies, sinó són llogades pels seus treballadors, i els treballadors les lloguen, paguen un impost a la societat pel lloguer de la maquinària, de les instal·lacions de l'empresa, i les gestionen com si fos una cooperativa de manera democràtica. Tenen pèrdues? Les paguen ells. Tenen beneficis? Doncs una part va a la societat en forma d'impostos i l'altra doncs, els gestionen ells de manera democràtica, doncs, a través d'assemblees de treballadors, etc. Això amb un sistema financer doncs, evidentment diferent del que tenim ara, una banca pública que afavoreix segons el pla democràticament decidit doncs, invertir en unes coses i no invertir en unes altres, i amb un sistema de monedes doncs, completament diferent. Això per a què? Per aconseguir uns béns que siguin útils i sostenibles.